Fa uns dies s'ha posat en funcionament una pàgina web amb 4 idiomes i que porta per nom gamesandorra.com. Aquesta pàgina s'ha construït per comunicar al món sobre la primera jornada lúdica esportiva que organitza la comunitat LGBT a Andorra, la comunitat de lesbianes, gais, bisexuals i travestits. Aquest dia serà el dia 21 de juny i la seva finalitat és conscienciar la societat sobre la igualtat de totes les persones davant la llei. Les activitats que s'han organitzat per aquesta jornada tindran lloc a totes les parròquies i estan destinades per a tots els públics. Games és un joc de paraules entre gay i games, o sigui, jocs homosexuals, tot i que, com hem dit moltes vegades, és una jornada que està oberta a tothom i que, de fet, pretenem que sigui extensible a tota la família, fins i tot. Però, bàsicament, seria gay d'homosexual, que vol dir tant masculí com femení, per tant no hi ha distinció, i games, jocs, lúdic. Aquest dia esperem que sigui un dia obert a tothom, un dia on s'hi puguin fer tot tipus d'activitats, on sigui una festa per a tots els públics, per a la família, pels nens fins i tot, hi ha una gincama i activitats pensades específicament per a ells, i el que volem és que la gent s'ho passi bé indistintament de la seva orientació sexual, de les seves preferències, i que puguin passar un dia de germanor. La idea sorgeix una miqueta de voler canviar, de reivindicar i suposa una miqueta de treballar tots aquests temes que socialment encara han d'evolucionar una miqueta més i de fet és una idea que sorgeix entre diverses persones que ens sentem un dia a sopar i que acabem de perfilar la idea i que volem engegar aquest projecte. La finalitat i el missatge que realment volem donar a través d'aquesta jornada lúdico-esportiva és poder ser un engranatge i que la gent tingui la visió de que som una societat multicultural, som un ventall diferent i que realment tots tenim les mateixes oportunitats, tots tenim els mateixos drets i tots podem conviure realment dins d'una mateixa societat, com és la d'Andorra, i que realment no hi ha d'haver diferències perquè un sigui homosexual i sigui heterosexual, sinó que realment això és una diferència efímera. Hem intentat des de l'organització que el programa sigui bastant divers, que no sigui, per exemple, tot molt esportiu, perquè potser hi haurà famílies que voldran passar potser unes jornades amb més tranquil·litat. El programa en què consisteix bàsicament serà en què hi haurà una cursa, hi haurà una més fàcil perquè els infants o els més joves que hi vulguin participar, hi haurà una de més llarga, on hi podran participar els adults. Després també hi haurà una jornada de portes obertes amb la possibilitat de que que la gent pugui muntar a cavall amb una hípica del país. També hi haurà una competició de voleibol al Parc Central. També tenim un cercle de conferències en què hem convidat a diferents ponents en què ens puguin informar i fer pedagogia de la temàtica homosexual en diferents camps, des de la visió política, des de la visió més legal i potser la visió més experimental i la visió més educativa. I després també tindrem diferents altres actes, com per exemple el de Cloenda, on potser també tindran diferents associacions per fer l'acte de clausura. La idea no és concentrar-ho o aglutinar-ho tot a Andorra la Vella, sinó que realment també és important que comencem a extendre-nos, o sigui, que s'estengui aquest programa i que poder fer participar a diferents comuns en què hem tingut molt bona resposta, com és Sant Julià de Lòria, hi haurà una competició de natació a Sant Julià de Lòria, Andorra la Vella per acollir diferents actes, com és l'acte d'inauguració i una ballada de sardanes i una gincana per als més menuts. Després també hi ha la parròquia de la Massana i Escaldes d'Engordany per acollir aquestes curses que hi ha. Durant aquests dies de preparació, la comunitat LGBT d'Andorra ja ha aconseguit algunes aliances i el suport d'una 50ena de voluntaris que en resposta a la crida feta amb l'espot publicitari que Games està movent per les xarxes socials. En termes de comunicació hem fet un esforç bastant gran per poder comunicar la jornada del dia 21 a totes les associacions, casals, revistes de temàtica LGTB, tant de Catalunya, Illes Balears, Aragó, Madrid i el sud de França. De fet, podem avançar ja que ens hem agermanat amb l'Arc-en-Ciel, que és una associació de Tolosa, que l'any passat van reunir entre 14 i 20.000 persones, depenent de si ho valorava l'organització o la policia, per defensar aquesta igualtat, la mateixa idea que nosaltres, i durant molts anys han estat portant milers de persones a Tolosa en una marxa completament pacífica com pretenem que siguin els Games. L'espot l'hem difós a través de YouTube, de les xarxes socials, i el que fa és una crida en aquesta primera participació per poder disposar de voluntaris. Hem tingut molt bona resposta. A dia d'avui hi ha gairebé mig centenar de voluntaris disposats a ajudar, són gent molt jove i amb moltíssimes ganes i molta empenta.
Els voluntaris són majoritàriament joves i adolescents d'Andorra que s'han sentit motivats per aquesta jornada solidària i les tasques que faran passen pel suport a l'organització en totes les activitats programades. Conec els games perquè m'ho va dir un amic i llavors vaig entrar a la pàgina i vaig veure què hi havia i em sembla molt bona la idea de defensar els nostres drets i sobretot de la normalització, de fer que tot això sigui més normal per a la societat andorrana i tot això. Andorra, respecte a altres països europeus, també està bastant enrere en aquest tema i que també una mica la gent s'animi a participar-hi també en aquesta jornada que precisament a partir de l'esport, que també defensa tota aquesta igualtat. I més, els voluntaris és sobretot dubtes que tingui la gent aquell dia i en totes aquestes activitats esportives a partir de la natació, curses, també hi ha xerrades informatives que la gent vulgui assistir i realment el treball aquí dels voluntaris és sobretot guiar una mica tota la gent i explicar-los on poden anar, com apuntar-se i tot això. Tenim d'altres xarxes socials com ara Instagram o Flickr o també el Twitter, està una mica dormit, el Twitter sí que són més actius, però la idea és que el dia 21 això sigui un aparador perquè tota la gent a través de les etiquetes Games o Games Andorra o amb l'usuari Games Andorra pugui etiquetar les seves publicacions i dir ara som aquí, ara som allà i en definitiva que veiem de part dels propis usuaris com s'està vivint aquesta festa. Les inscripcions seran obertes fins a l'últim moment, és a dir, que qui vingui el dia 21 a la cursa hi podrà participar, però el que sí que demanem és per poder fer una planificació de l'organització de les activitats, és que la gent vagi dient quin és l'interès que té, també per eliminar activitats que poden no tenir interès. A través de la pàgina web no s'ha inscrit ningú específicament en alguna activitat, tot i que sí que ens han escrit correus per mencionar quines serien les que tenen interès. La hípica desperta força interès, la natació està, tot i que no estan inscrits oficialment, ja plena i per tant tindrà continuïtat, i les activitats en general estan agradant a tothom, tothom té moltes ganes de participar en tot, i esperem que el dia 21 aquesta resposta que estem tenint fins al moment sigui la real. I és que el canvi que en aquests darrers anys està experimentant una part de la societat andorrana fa que els membres del col·lectiu LGBT se sentin encoratjats per tirar endavant aquest projecte i altres propostes. El col·lectiu LGBT, o sigui el col·lectiu de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals, actualment a Andorra, jo crec que la situació ha canviat bastant. Potser encara hauria de canviar molt més, no el col·lectiu sinó la pròpia societat en què estem inclosos i que actualment ens trobem moltes més facilitats que no pas fa 10 anys, com es va poder trobar Som com som anys enrere. El suport és molt positiu, jo potser sí que pot ser més negatiu que altres persones dins de l'organització i que potser ens trobaríem més entrebancs, però no, la gent està tenint molt bona resposta, realment els comentaris no estan sent tan negatius com els positius que tenim i de suport. I quan demanem a entitats que si volen col·laborar en temes del programa de les jornades lúdico-esportives dels Games, són molt positives i estem molt contents i això encara t'encoratja molt més per tirar endavant. Efectivament, fa uns mesos hi va haver el primer matrimoni de persones del mateix sexe aquí a Andorra, tot i que va ser l'ambaixada de França i esperem que en el futur pugui ser en territori andorrà. I estem en un moment en què la societat, per diverses notícies que estan apareixent als mitjans de comunicació, cada dia en parla gairebé d'aquesta igualtat de drets, de quines són les aspiracions de les persones homosexuals que viuen al país, i nosaltres arribem en un moment on hi ha aquesta màxima efervescència i és per això també que esperem que la participació sigui molt alta. Els membres de l'organització de Games Andorra volen deixar clar, però, que el dia 21 no serà una jornada dedicada a l'apologia de l'homosexualitat, sinó que una jornada festiva i de germanor. Jo no ho definiria com el dia de l'orgull gay a Andorra. Jo ho definiria com el dia del cop a la taula a Andorra, de que realment volem començar a treballar dins de la societat d'Andorra. Com a orgull? Bé, potser l'orgull vindrà després, al concloure les jornades i quan tinguem resultats satisfactoris. L'orgull propi personal de cadascú, de que realment persones heterosexuals i homosexuals, indiferent de la seva condició sexual, puguin haver participat d'aquestes jornades sense cap tipus de distinció.